Hay que hacer no pagar ningún impuesto. Las negociaciones, poder hablar personas... Volem exigir a Bankia que d'una vegada per totes comenci a replegar la documentació de les persones afectades per la hipoteca per aquesta entitat que durant mesos i fa més d'un any estan venint a entregar documentació que ells, seguint el codi d'atenció al client de la pròpia Bankia, estan obligats a agafar i enregistrar, però que no volen ni agafar ni enregistrar. L'actual llei hipotecària obliga a les entitats a contestar per escrit a qualsevol escrit que li envie un client. Bé, estem comprovant que Bankia, eixa llei, fa cas omís perquè no ha contestat a cap de les persones afectades per la hipoteca de la comarca i de la Safor Valldigna. Avui també estem així perquè estem fent una acció coordinada en totes les PACs del País Valencià per solidaritzar-nos amb dos companys, amb Esther i José, de la plataforma Afectats per la hipoteca de Santa Pola, que estan sent represaliats per Bankia perquè han protestat i han fet alçar les seues veus davant de Bankia perquè van a ser desnonats. Una de les dues persones que va ser desnonada ha tingut un ictus i un infart, també cardíac, i Bankia continua el seu procés d'execució hipotecària i en un mes la deixarà al carrer. Nosaltres hem vingut així també per a sumar-nos a la seva veu, per a exigir que cesse la repressió contra aquestes persones i contra totes, perquè per a nosaltres desnonar també és violència.